espanyol i en la majoria de països democràtics, legislativament s'ha fet una vella norma pel que fa a aprovar lleis contra tot tipus de discriminació per tot tipus de causa. Aquest gran esforç legislatiu s'ha aconseguit precisament per la lluita de molts diferents col·lectius que des de la seva idiosincràsia han aconseguit doncs, superar tot tipus d'obstacles i de barreres. Però el marc legislatiu sovint no va necessàriament acompanyat d'una vivència de la igualtat que aquestes lleis també intenten resoldre. La nostra societat, que tan avançat en temes d'igualtat, encara té col·lectius que viuen desigualtats. Perquè la lluita no és només una qüestió de lleis, sinó que també és una qüestió del que podríem dir vivències quotidianes. I el marc de les nostres ciutats fa més evidents aquestes desigualtats de la quotidianitat. Les diferències i discriminacions avui es donen encara a diversos col·lectius, fruit d'estereotips, de prejudicis, que fan dels altres els diferents dels nosaltres. En el cas de la moció que es presenta avui, s'ha aconseguit avançar molt en matèria de drets i en el reconeixement públic del col·lectiu de lesbianes, gais i transsexuals, però tot i així encara queda un llarg camí per arribar a la igualtat real. Aquests darrers anys, el nostre grup, des del govern de la ciutat, hem treballat amb altres grups i la ciutadania pel tema de la inclusió social i per la cohesió social, és a dir, per el que en podríem dir la transversalitat de la vivència de les diferències. Aquest principi fonamental, viure junts des de les diferències personals i col·lectives, és la base de la convivència en totes les comunitats ciutadanes, però és evident que necessita del reconeixement de les seves persones, dels seus grups i dels seus col·lectius. Treballar per superar les desigualtats en benefici d'una convivència i un treball comunitari millor també implica, però, l'obertura dels mateixos col·lectius i l'esforç per construir precisament els uns amb els altres. Per experiència personal i col·lectiva en el camí per la igualtat entre les dones i els homes, que hi he treballat molts anys, sé que aquesta igualtat no només s'aconsegueix amb lleis, amb decrets o amb mocions. El treball de la sensibilització és imprescindible. Els mateixos col·lectius de lesbianes, gais i transsexuals així ho han tingut fent i el nostre grup d'iniciativa Esquerra Unida Alternativa volem estendre i entendre aquest suport a l'emoció també des d'aquesta perspectiva de la sensibilització. Quan vam parlar d'aquesta moció precisament el divendres passat a la Junta de Portaveus, vaig proposar en nom del meu grup que, a part de fer aquest acte simbòlic a través d'aquesta moció, també es podria proposar que la Comissió del Consell Social, la Comissió Ciutat i Igualtat, que té una llarga trajectòria sobre el tema de gènere, ampliés precisament la seva mirada i inclogués en el seu pla de treball els col·lectius i les especificitats de lesbianes, gais i transsexuals. Aquesta proposta que es podria afegir, jo proposo que es llegeixi a la moció que puguem aprovar avui, marcaria uns objectius que podrien ser consensuals per aquest ple en un futur pla de ciutat contra l'homofòbia i la transfòbia. Amb aquesta voluntat doncs, de col·laborar a construir una societat gironina on tots i totes tinguem les mateixes oportunitats i les mateixes possibilitats reals de construir-nos com a persones, el meu grup d'iniciativa donem suport a aquesta moció. Moltes gràcies, senyora Teresa.